És la moció presentada per Crida Primer cap al Poble Actiu, que ha tingut una sèrie de modificacions i al final queda presentada per Crida Primer cap al Poble Actiu, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Entesa i Esquerra Junts per Premiar, sí, correcte, per demanar responsabilitats polítiques pel tancament d'una escola pública del municipi. El text modificat. Atès que cada vegada que fem propostes en l'àmbit educatiu són rebutjades amb l'argument que l'Ajuntament no té competències o que les escoles no volen cap recolzament, i això ens fa veure una manca de voluntat d'engegar actuacions des d'aquest àmbit. Atès que, si bé és cert que el marc competencial en educació és estret en el cas dels municipis, en l'actualitat molts municipis estan implementant polítiques educatives concretes, generant així ciutats i pobles educadors. Atès que des de l'inici de curs, des de les plataformes educatives i des de l'oposició, estem advertint del perill de perdre oferta pública al municipi per la davallada de la natalitat i no s'han engegat actuacions per prevenir aquesta situació, i que pitjor encara, ni la regidora ha iniciat accions ni ha dut a terme les proposades per la resta de partits de l'oposició, enfocades a recolzar les escoles a les seves pràctiques i les seves estratègies comunicatives de cara a les inscripcions, limitant-se a afirmar que no hi havia cap problema i que es tractava d'una exageració. Atès que la LEC i una resolució del Parlament de Catalunya diuen que la decisió sobre el mapa escolar i els canvis en les línies escolars han de ser acordats entre el Departament i el món local. I aquest equip de govern, amb la regidora al capdavant, no ha estat capaç de fer complir la llei i definir un mapa escolar que defensi els interessos de la comunitat educativa de Premià de Mar. Atès que no havent realitzat cap actuació, ens hem trobat amb unes matriculacions baixes que han servit d'excusa al departament per tancar una escola pública del municipi, malgrat l'oposició de tots els grups municipals. Atès que hi ha hagut una manca de transparència durant tot el procés, on cada vegada que demanaven dades sobre les prescripcions no se'ns comunicaven, havent d'utilitzar altres canals per assabentar-nos. Atès que durant tot aquest procés alarmant, per no perdre oferta educativa al municipi, la principal proposta de la regidora d'Ensenyament a les reunions del Consell Escolar Municipal ha estat el simulacre de reforma horària que havien proposat externament fer a Premià. Una experiència que ens farà sortir als diaris, però poca aportació farà a la qualitat educativa de l'alumnat ni dels centres, i que finalment és rebutjada pel Consell perquè els centres no han vist avenços a la feina feta des de l'Ajuntament. Atès que durant el procés de tancament de la Mar Nova, qui ha pres la iniciativa han estat les famílies i l'oposició, en cap cas ni la regidora titular ni la resta del govern. Des de la regidoria no s'ha elaborat cap dels documents que hem estat treballant per defensar l'escola, ni ha mostrat cap mínima actitud de lideratge. Atès que a les reunions amb el departament, la regidora d'Ensenyament no ha intervingut per defensar el centre ni ha traslladat els arguments que hem acordat com a consistori, motiu pel qual arribem a la conclusió que no ha estat a l'alçada de les circumstàncies. Atès que la regidora ha deixat d'assistir a trobades importants, com la que es va celebrar al Parlament, tot i haver confirmat la seva assistència. Malgrat els intents, no va ser possible localitzar-la al seu telèfon mòbil de l'Ajuntament. Atès que la regidora no ha complert amb els acords presos amb les famílies i resta de grups i fins i tot ha manifestat desconèixer-los en alguns moments. Atès que la regidora no ha sortit a mitjans de comunicació a defensar el centre, sinó que han estat altres regidors i regidores de l'equip de govern, aleatòriament, els que han sortit al pas de la situació, contradient els propis arguments de la regidora. Atès que no tenim cap constància de què ha fet l'equip de govern per defensar el centre, ni del que han fet per contractar amb la consellera o amb Convergència a nivell nacional, ni s'ha fet cap manifestació pública de motus propis, cap tuit, cap article, cap declaració a mitjans reclamant al departament que compleixi la normativa i reclamant que les famílies siguin escoltades. Atès que no s'ha sabut convocar ni dinamitzar les reunions de mapa escolar del Consell Escolar, ni engegar cap mena de les seves comissions de treball, Crida Premianenca, Poble Actiu, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Entesa i Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Premiar, proposen l'adopció dels següents acords. Primer, davant tots els greuges d'aquesta moció, instem a l'alcalde a prendre les mesures necessàries per millorar la gestió i la comunicació a la regidoria d'Ensenyament davant de la comunitat educativa del municipi, les forces polítiques d'aquest ajuntament. Instem, si ho considera escaient, a rellevar del seu càrrec a la regidora d'Ensenyament actual per una persona delegada que garanteixi dur a terme els projectes de futur del model educatiu de Premià de Mar, amb el consens de les forces polítiques del municipi.
Segon, començar a treballar de manera activa a favor de les polítiques públiques educatives locals. Tercer, demanar una trobada amb responsables dels serveis territorials per donar les pertinents explicacions als representants polítics del municipi per aclarir el quadre definitiu de les línies de P3 de Premià de Mar i que s'expliqui definitivament la situació que es viu i viurà l'Escola Mar Nova de Premià de Mar els propers mesos i any. Quart, convocar les comissions del Consell Escolar i liderar activament les seves trobades, entre elles la que ha de treballar un mapa escolar definit conjuntament pels propers cursos. Senyora Bea. Bona tarda. Diverses coses. Primer m'agradaria fer una consideració al fet que es parla d'una proposta consensuada que us ha fet com canviar el vostre sentit i que ha estat pactada amb l'equip de govern. Fa un moment ens heu acusat de que les propostes es porten a darrera hora, de que les propostes arriben tard, i vostè ha arribat tard per estar negociant aquesta proposta mentre nosaltres aquí esperàvem, avui. Llavors també, potser abans de llançar la primera pedra ens hauríem de mirar nosaltres mateixos. Després, jo aquest cop m'ha costat pensar la defensa d'aquesta moció, d'aquesta petició, perquè nosaltres ens hem trobat que ja ens hem quedat sense paraules sobre tot aquest tema. Ja ens ha semblat que les hem dites totes. Potser és que nosaltres, també li dic una cosa, senyor Briones, nosaltres amb aquest tema hem actuat bastant activament durant tot l'any, fa més d'un any. No ens despertem ara fent propostes, sinó que venim actuant durant tot aquest temps. I nosaltres estava pensant quines coses hem presentat durant aquest any i recordava el juliol passat, quan començàvem a preocupar-nos pel tema de la Mar Nova, i ja me'n recordo que en aquell moment vostè no va parlar, la senyora regidora d'Ensenyament ja estava anomenada, però no va defensar el tema, va ser el senyor Méndez, com a alcalde accidental, que va haver de defensar el tema. Ja d'entrada no vam començar bé en aquest tema. I en aquell ple ja vam acordar uns acords de defensa del centre, que aquests acords s'havien d'anar a defensar els serveis territorials. Uns mesos després fem la pregunta de com s'han anat a defensar aquests acords dels serveis territorials. Ens diuen, s'han enviat per e-mail. Ostres, va ser un moment de dir, no anem bé, però bueno, ja estava anomenada la direcció, tirem endavant. Després, al mes de novembre, també vaig recuperar un altre text que presentava, ara no recordo si era la qual, Esquerra presentava una pregunta sobre les matriculacions, o ja començaven a preocupar-se sobre el tema, sobre les línies, començaven a preocupar-se pel tema de les línies de P3, que veníem cap a un moment d'un perill d'una possible davallada de línies de P3. I vostè li va admetre que teníem més informació les persones de l'oposició que vostè. Va ser un altre punt que vam fer pensar, no anem bé per aquí. Al desembre presentem un acord per defensar tots junts les línies que es mantinguin al municipi. Ens sembla a nosaltres pobre, és que ja va haver un punt que dic, és que ja no sé què més dir, perquè jo a la regidora ja li he parlat de lo important que era per premiar que no es pateixi aquest retrocés en les línies d'escola pública, ja hem parlat del tema que estàvem a punt d'arribar al 50/50, ja hem parlat d'aquesta importància. Al gener nosaltres també, a més, amb els companys també de l'oposició vam presentar unes polítiques actives per lluitar contra la davallada de la matrícula, que proposaven fer actuacions de recolzament de la renovació pedagògica als centres, generar algun tipus de festa de l'escola pública o alguna cosa per fer-les més visibles i millorar les seves tasques comunicatives de cara a les matriculacions. O sigui, ja estàvem preocupats per tot això. I també us recordo que vau votar en contra. Vosaltres vau votar en contra. Llavors, quan nosaltres hem començat a fer polítiques actives en aquest sentit, no les heu facilitades. Llavors, ara em sembla perfecte que voleu venir amb unes propostes consensuades, que és gairebé intervenir la regidoria. Jo també, senyora regidora, plantegi-s'ho, si vostè vol ser la regidora d'una regidoria intervinguda, perquè jo us juro que em sembla que per decència dimiteixo, perquè no sé fins a quin punt aquestes noves invencions poden tenir lloc. I a més vosaltres vau votar en contra per una raó que mai no vam entendre, perquè sortia escola catalana en el redactat. És que a més va ser trist això. Llavors em sorprenen, senyors de Ciutadans. I els he de dir una cosa. Abans el Joan Ribet ha categoritzat el Briones, que li ha dit que era molt valent. Joan, t'has equivocat, em sap greu. Perquè avui nosaltres estem, els grups de l'oposició, fiscalitzant la tasca que s'ha fet, estem intentant la rendició de comptes, veiem una cosa que és òbvia i vosaltres no esteu actuant.
És com aquell conte on l'emperador va despullat i ningú li diu, perquè no sou prou valents. Doncs no sou valents, perquè ara feia falta prendre aquest tipus de mesures. Igualment, us ho dic, també vam tornar a parlar d'aquest tema al mes d'abril, va tornar a sortir el tema, però nosaltres pensàvem que tot això és molt greu, o sigui, és un fracàs com a poble, està tancant un centre educatiu en una zona on no hi ha cap altre centre de primària. A més veiem que és un centre públic, veiem que és un centre que a més aportava una riquesa a la metodologia, als models educatius que hi havia a Premià de Mar, uns mètodes que s'estan intentant potenciar altres centres i nosaltres anem en contra. També veiem un tema que no és només d'aquesta escola en concret, en general a tot Premià de Mar ha hagut una davallada de matrícula. A totes les escoles ha hagut de ballar, bueno, la gran majoria d'elles. Hem perdut en global. Hi ha gent que ja no aposta per les escoles a Premià de Mar, hem perdut confiança. No hem tingut iniciatives durant aquest any. És un tema greu, com perquè en aquest mateix moment no estiguem prenent cap tipus d'iniciativa. Nosaltres, me'n recordo, al ple de l'abril, ho recuperava, li vam dir a vosaltres que si sou un govern que moguin cel i terra, que vagin a totes les instàncies que hagin d'anar, que parlin amb tots els mitjans de comunicació, que no dormin fins que s'assegurin que no tanca una escola pública en aquest municipi, que volien fets, que llavors si era així ens tindríeu al vostre costat, sense estratègies polítiques, sense partidismes, que recolzaríem el govern en tot el que siguin fets clars per aconseguir no perdre una escola pública, que prenguin vosaltres les mesures que facin falta i si no que exigiríem responsabilitats polítiques. I hem arribat fins aquí, perquè nosaltres hem arribat fins aquí, perquè creiem que el que ha passat és que no s'ha complit, no s'ha aconseguit complir la llei, que hi ha una llei que diu que tenim competències a nivell educatiu i que el mapa escolar s'ha de pactar amb nosaltres. Llegeixin-la i ja deixem aquest debat estèril sobre si tenim competències o no tenim competències. Després també hi ha una resolució del Parlament que parlava que això s'havia de pactar també amb els municipis. Deixem de dir aquestes coses perquè no són veritat. Després no s'ha fet cas de les diferents advertències que ja us he anat explicant rere ple, que s'anaven proposant actuacions actives, no s'havia fet cas. A la comissió del Consell d'Educació que havia de planificar el mapa escolar no es va convocar i quan van preguntar si es convocava ens van dir que no tenien dades fins d'aquí molt de temps, que no calia comunicar-la, i això va ser un dimecres i el divendres estaven anunciant el tancament d'un centre, 2 dies. Llavors, a més, tot aquest tema de manca de transparència des de l'inici, com bé he explicat el Ripollès, i llavors no m'extendré en això, les dades de les matrícules no les hem tingudes per part de la regidoria, les hem tingudes per altres vies, no se'ns ha facilitat la informació, de cara al tancament sempre ha estat una cosa de que s'havia enviat una carta però després no era real la carta, deia que era un acord amb l'Ajuntament, després no era exactament. Quan nosaltres hem anat preguntant per això, en algun moment se'ns va arribar a mentir, se'ns va dir que no s'havia acordat i després ens vam enterar que sí que ja s'havia acordat això uns dies anteriors, vam intentar trucar, mòbil apagat. Han passat moltes coses i després ha vingut tota aquesta part que no cal que la repeteixi perquè sortia a la moció, però tota una poca capacitat de defensa a les reunions. Hem tingut la sort de que ens han carregat d'argument des de les famílies de la Mar Nova, ens havien rebatut ells tots els arguments, es tractava de traslladar-los gairebé. Hi ha hagut reunions on no s'ha parlat per defensar aquests arguments, algunes reunions que hem fet després, aquí on s'ha fet servir l'argumentari del departament que ja havíem rebatut, és que era com tot a vegades molt estrany. Després, el tema també que li dèiem, ens hagués agradat trobar-nos un equip estable en totes aquestes trobades i moltes vegades no ens hem trobat de part de l'equip de govern un equip estable que sempre siguin les mateixes persones. Han vingut persones diferents a les reunions, aportaven elements que ja s'havien parlat en reunions anteriors, ha estat com molt poc seriós tot aquest procés. Després, el tema dels acords. Nosaltres vam elaborar, no sé si us en recordeu, però vam estar elaborant activament acords. O sigui, aquesta idea de presentar un pla de millora, és que el van fer conjuntament aquest pla de millora, i quan el va tenir la regidora a les seves mans, el pla de millora, va manifestar que no el coneixia en alguna reunió, dient-me que jo havia de demanar això. Sí, estava escrit en una graella i a més posar gairebé creuetes de qui fa cada cosa. Ens han manifestat que no s'havien complert, que algunes vegades no es coneixien, i hi havia vegades fins i tot que l'acord era un i s'executava un altre, com quan es va voler convocar, la intenció era convocar un consell escolar on havien de venir totes les persones de la comunitat educativa per referendar aquesta decisió que estaven prenent i portar-la al Parlament, i resulta que no es va convocar això. Es va comentar una reunió de directors que els directors no entenien ni què feien allà. Em sembla que a més un membre de l'oposició va haver de salvar una mica el lideratge de la reunió perquè no es va poder ni dur a terme en condicions. Després,
inclús fins i tot va haver alguns errors de concepte, no? Quan parlàvem del tema de la pròrroga, però bueno, això no m'estenc perquè està comentat a la moció. Després el tema que ens ha semblat també molt greu, no assistir a les trobades. Les famílies van aconseguir trobades al Parlament i nosaltres teníem l'obligació d'anar a aquestes trobades, ens semblava molt important, i justament que arribem tots els membres, menys els membres de l'equip de govern, ens va semblar que no tenia ni cap ni peus. A més, estem elaborant una proposta de resolució que es debat la setmana vinent en el Parlament i encara no sabem ni tan sols el posicionament que en tindreu ni quines tasques heu intentat fer per arribar a que aquesta proposta s'aprovi. Nosaltres hem intentat moure tot el possible perquè aquesta proposta primer que es realitzi i després que s'aprovin. I nosaltres quan hem preguntat de què s'havia fet des de l'equip de govern per arribar a qui pren la decisió, que com bé ha dit el regidor socialista forma part del vostre grup, no sabem què heu fet. Ens dieu que heu fet coses, però nosaltres no tenim cap constància de que hagi estat i no venim aquí a creure simplement en la fe, volem fets, i els hem dit alguna vegada i no els hem tingut. Després, com ha dit també la regidora d'Iniciativa, tot el tema de denúncia pública sobre aquest tema, les úniques accions que s'han fet han estat a remolc de les que es van proposar des de l'oposició. No ha hagut una iniciativa clara dels membres de l'equip de govern de manifestar i lluitar per aquesta escola i per la injustícia que s'estava cometent a Premià quan no ens deixaven planificar el mapa educatiu per nosaltres mateixes. I tot això, a més, i també li he de dir, que vostè diu que no tenim competències, que això no té res a veure, totes aquestes coses són coses importants i gent que en sap molt, com alguna vegada alguns caps socialistes importants ens han dit, és que realment amb un alcalde com el nostre, si s'hagués mogut aquesta escola no hagués tancat. I el mateix ens va dir la presidenta del Parlament. Nosaltres sabem que tenim capacitat, si tenim voluntat de fer les coses haguéssim tingut capacitat, i el que notem és que en algun moment nosaltres no estàvem amb la mateixa voluntat. I aquest tema va més enllà, perquè a vegades ens dieu és que només parleu de l'Escola Mar Nova. Òbviament parlarem de l'Escola Mar Nova perquè és la que està en un risc, però és que ha anat més enllà de només l'Escola Mar Nova. Durant tot aquest any no ha hagut un projecte potent a nivell educatiu a Premià de Mar. No hi ha hagut una iniciativa, ni a les reunions en aquest sentit que hem comentat abans per defensar l'escola, ni ha hagut iniciativa en polítiques pròpies de la regidoria. I a més, les comissions que s'havien establert des del Consell per generar activitats, per generar coses a nivell educatiu en el municipi, tampoc s'han convocat aquestes reunions des del Consell. L'únic projecte educatiu, i a més fallit, va ser el tema de la reforma horària, que a més ens sap molt de greu que la reforma horària, que pot ser un projecte més bo, més dolent, però que fracassi, i a més ha fracassat perquè no hem fet prou feina nosaltres com a Ajuntament, que és el que ens deien les escoles. I després, a més, s'ha volgut girar això i s'ha dit que eren les escoles que no tenien ganes gairebé d'assumir-ho, i tampoc era real. Llavors hem trobat una pobra dinamització en tot aquest sentit. Llavors, jo no em vull extendre molt més, però realment ens ha semblat molt, ens ha decebut bastant que vosaltres haguéssiu posat un preu al vostre vot. És que ens ha semblat de vella política. És com dir, vale, tu m'aproves això i jo t'aprovo l'altre, jo et dono això. Ho heu canviat això com si fossin cromos. Ho heu canviat per pressupostos de llibres que poden estar molt bé, que ni ho sabem, perquè després també m'agradaria això consultar-ho amb la resta de la comunitat educativa i que no s'us hagi passat al cap només a vosaltres, la veritat. Però pressupostos de llibres, que no té res a veure amb el tema que estàvem parlant, i el tema de reclamar el deute de la Generalitat, que us felicito, després de tantes mocions ho heu aconseguit. I és que heu aconseguit això, heu fet un canvi d'una cosa que no té res a veure amb l'altra. La veritat. Llavors nosaltres, com ja ho hem anat explicant, no arribem en aquest punt perquè ens agradi realment passar per aquest moment, perquè no ens hagués agradat arribar en aquest punt. El que sí que pensem és que si l'escola tenim possibilitats de poder-la salvar-la en algun moment, ha de ser un equip que s'ho cregui. I ara mateix, veient com estan les coses, m'és igual si és vostè, o si vostè dimiteix, o si l'alcalde nomena una altra persona. Jo vull un equip que s'ho cregui. M'agradaria que això fos un toc d'efecte per a aquest Ajuntament, perquè en el fons a mi m'hagués agradat que això ens ho haguessin cregut des de l'inici. I mai em sembla que ha estat d'aquesta manera. Llavors ens demanaria que tots reflexionem sobre les nostres actuacions i poguéssim tirar cap endavant, perquè si aconseguim no perdre més línies i no perdre més escoles importants en aquest municipi. Bé, en tot cas, nosaltres votarem no a aquesta moció. No votarem no a aquesta moció, primera perquè no s'ajusta a la veritat i segona perquè lamentem aquesta
arrogància i aquesta prepotència que ha tingut vostè d'explicar qui fa bé les coses i qui no fa bé les coses, i entenem que, bé, doncs aquí són 21 homes i dones, que ho fem tan bé com podem, que en sabem més i que en sabem menys, però que ningú en sap més que els altres. I l'actitud que ha tingut vostè al llarg d'aquesta estona llarguíssima, extremadament llarga, ha sigut d'arrogància, ha sigut de prepotència respecte als altres, i això d'entrada a nosaltres ens fa dir-li que no. Així no es fan les coses.